Té la paraula en nom del grup parlamentari de Convergència i Unió l'honorable senyor Ramon Espadaler. Moltes gràcies, senyora presidenta, honorable senyor conseller, senyora vicepresidenta, senyores i senyors diputats. Qui segueixi aquest debat des del començament, sigui pel web, sigui per algun mitjà de comunicació, o evidentment des de dintre la cambra, aviat s'haurà donat compte que el que posarem a consideració avui, amb matisos i amb diferències, està bastant en la centralitat d'aquest país. Fixin-se l'agressivitat que ha vingut de les files d'una part, exceptuant el senyor Laporta, ara del grup mixte, tan diferents i tan iguals, perquè al capdavall han dit bastant el mateix. Això m'ajuda a situar aquesta llei en la centralitat. Fixin-se també que al llarg del debat el PP ens ha acusat de pactar algunes coses amb el PSC i amb Esquerra. El PSC ens ha acusat de pactar massa amb el PP i Esquerra doncs, ens ha acusat de pactar... Escolti, què vol dir? Doncs que des de la centralitat i això és substantiu, sense alterar ni el rumb ni els continguts essencials del projecte de llei, hem concertat amb la centralitat de l'art parlamentari, que va doncs, des d'Esquerra Republicana fins al Partit Popular, passant, i ho hem fet amb menor intensitat, és veritat, aquesta vegada, amb el grup socialista. No ens hem entès amb iniciativa, era difícil de partida. I els ponents saben que en la primera reunió vam manifestar, des de la perspectiva del grup parlamentari de Convergència i Unió, que probablement això seria així, que hi havia àmbits en els que presumiblement només veient per on anava la llei, doncs hi havia acords possibles amb el Partit Popular i de fet els hem desenvolupat en la llei de prevenció i control ambiental, després hi entrarem en més profunditat i en altres àmbits, també en aspectes importants d'habitatge. Hi havia altres àmbits perquè el model que defensa Convergència i Unió s'assembla bastant més doncs, amb el que pugui defensar Esquerra Republicana en relació al petit comerç, a tot el que és el concepte de tram urbana, que de fet no va ser un concepte que nasqués d'una llei de Convergència i Unió, sinó d'una llei, en aquest cas del tripartit, liderada per Esquerra Republicana, per tant, era objectivament raonable pensar que hi podia haver un grau d'entesa i que hi havia altres àmbits doncs, que l'entesa, amb algunes qüestions de residus, amb d'altres qüestions d'habitatge, que també hi han set, doncs, era factible amb el Partit Socialista. I això és el que ha acabat passant. Però no perdin de vista que el que ha acabat passant és que aquesta llei no ha virat el seu rumb. Aquesta llei segueix el rumb que li ha donat el govern de la Generalitat, que és ajudar a la recuperació de la promoció econòmica. Aquesta és una condició suficient? No, ho hem dit des del primer moment. És una condició necessària? Sí. Ara ho deia un ponent que m'ha precedit en l'ús de la paraula. Si hi ha aspectes que els demanava tothom, clamaven al cel, les petites i mitjanes empreses, el món empresarial, escolti, arreglin-ho, posin-ho més fàcil. Això és el que hem fet, en definitiva, amb aquest projecte de llei. No tindré temps, per raons òbvies, de replicar tot el que s'ha dit, perquè el meu torn l'haig de repartir entre, sobretot, subratllar aquells aspectes de positius, que creiem que són molts, i doncs, intentar fer alguna rèplica. Per tant, demano ja disculpes d'entubi en aquells ponents que sentin que no els hem doncs, replicat, rebatut alguns dels arguments que hagin pogut posar sobre la taula. Consideracions a tenir en compte. Una, és una llei atípica? Sí, ho hem dit per activa i per passiva. Aquesta llei no té la coherència interna del fil roig conductor que tenen doncs, les legislacions purament sectorials, que tenen doncs, una definició de criteris i es desenvolupen... No, és que el fil roig d'aquesta llei és un altre. És fer fàcil les coses als emprenedors. I aleshores, des d'aquesta perspectiva, quan un és atent, no respon als lobbies ni torna a favors, no, quan un escolta el que passa en el país més enllà d'aquesta porta i li diu, home, és que és molt difícil quan vols posar una empresa, has de demanar 1.000 permisos i perdre no sé quant temps, doncs va en aquesta direcció. Això és el que fa aquesta llei. I això, per tant, canvia fins a 17 lleis diferents, si era la manera que el govern va creure que era més sensata i aquest grup parlamentari ho comparteix, per fer-ho en un temps acotat, doncs de donar resposta a una demanda que creiem que és latent i que crec que han apreciat des de tots els grups parlamentaris. Per tant, aquesta consideració jo crec que no es pot perdre de vista. Què més no es pot perdre de vista? I ho deia la vicepresidenta en la seva intervenció d'ahir, no m'hi extendré. Jo crec que és la primera vegada d'una manera rigorosa i seriosa i segurament podíem haver anat fins i tot més enllà, que de fet hem fet nostre el principi de l'Small Business Act, que és la carta aquesta europea que diu, escolti, pensin en petit, pensin des de la lògica dels petits i mitjans emprenedors. Què ens ha passat si no amb la llei d'intervenció integral de l'administració ambiental o de la prevenció de control ambiental? Que hem transposat una directiva que ha estat pensada per les grans empreses i l'hem aplicat la seva lògica a les petites i mitjanes empreses. Doncs això s'ha acabat. Aquesta llei marca un punt d'inflexió radical en pensar des de la lògica dels petits. Des de Convergència i Unió i des del Govern de la Generalitat creiem que el temps de pensar
en contra de les empreses, o pensar en lògica de les empreses grans i fer-los entrar el clau per la cabota amb les empreses petites, s'ha acabat. Arriba el temps, i aquesta llei és la primera peça en aquest sentit clara, de pensar en la lògica de les petites i mitjanes empreses. De fer una legislació des d'aquesta lògica, perquè al capdavall aquest és el nostre teixit empresarial que ens dona riquesa al país. Per tant, són consideracions que no es poden perdre de vista. Entrem ja una mica, molt breument, per raons òbvies, de 17 lleis, no, si es marxés un minut en cada una encara em faltarien 2 minuts del meu torn d'intervenció. Però parlaré de les més rellevants. Prevenció i control ambiental. És veritat que hi ha hagut un grau d'acord raonable, intens, amb el Partit Popular. És veritat que també hi ha hagut aspectes en el capítol més agroambiental d'aquesta llei amb Esquerra Republicana de Catalunya. Què hem perseguit? Bàsicament 3-4 coses. La primera, continuar una tendència que, per ser justos, s'havia començat amb l'anterior etapa del govern que ens va precedir, del govern tripartit, que era una aposta més gran pel règim de comunicació. Això ho va començar el tripartit migrant de la llei d'intervenció integral cap a la de prevenció i control. Es va fer aquesta aposta. Què fem? L'accentuem. I ens sembla, doncs, important. En segon lloc, també important, aportar seguretat jurídica als administrats. Aportar seguretat jurídica als administrats, els ho diré d'una altra manera, reduir la discrecionalitat de l'administració, reduir la capacitat de discrecionalitat de les administracions en plural, la local i la de la Generalitat, amb aspectes com gestionem el silenci positiu, com gestionem conceptes tan incerts però europeus alhora com les millors tècniques disponibles. Aquí acotem, i aquí hi ha hagut aportacions, i veig el ponent del Partit Popular, interessants en aquest sentit, que ens han ajudat a avançar en aquest tema, i les hem assumit, i les hem acollit. Què més intentem fer, a part d'aportar seguretat jurídica i apostar pel règim de comunicació? Home, el tema del silenci positiu, allà on és possible. Algú ha criticat, amb el silenci positiu podem prendre mal, deia el senyor Puigcercós. No, el silenci positiu l'apliquem allà on és possible. I creiem que era possible en més terrenys que no va ser aplicat en l'anterior reforma que havia fet l'anterior govern. És evident que no l'apliquem en l'annex 1, senzillament perquè hi ha la directiva comunitària de l'IPBC, que és taxativa. Aquí no n'hi ha, ningú l'ha plantejat, ningú. Ara hi ha altres àmbits que el silenci positiu contribueix a esperonar l'activitat econòmica i a esperonar l'administració i a fer les coses àgils. No perseguim tant la legalització d'una empresa per la via del silenci positiu com que doncs, l'administració respongui en els terminis que s'ha fixat. Aquest és l'esperit últim que hi ha. No? I per tant, aquest és un tercer aspecte important. Un quart aspecte, home, reduir en la mesura del possible. I aquí ja els ho reconeixo, no fem grans meravelles els terminis de resposta de l'administració. I una esmena rellevant, doncs, que és aquesta esmena doncs, que hem pactat, hem transaccionat amb el grup popular, amb la qual doncs, incorporem aquelles activitats que en el seu dia haguessin tingut algun tipus de llicència, i jo crec que és un capítol residual. Sí que acotem l'esmena que inicialment se suggeria doncs, que s'alliberessin dels controls als annexos 2, 3 i 4. Nosaltres creiem que l'annex 2, i ens hem posat d'acord en aquest sentit, doncs és bo que continuï el període de controls, no així el 3 i el 4. I recordo que la llei de prevenció i control ambiental és una llei procedimental i recordo que aquelles activitats que estan en l'annex 3 i que estan subjectes a legislació sectorial, sigui d'aigua, sigui de residus, segueixen tenint els controls, que ningú es pensi que ara aquí hi ha un barra lliure, perquè no hi és. El que hi ha és posar les coses molt més fàcils als emprenedors. Aquest és el primer gran paquet. El segon gran paquet ha estat objecte de debat aquí respecte al comerç. El més important que volem dir des de Convergència i Unió, des del govern i des del grup parlamentari que li dona suport és que aquesta llei no canvia el model en relació al comerç. Això és el més rellevant, això és el més substantiu. Permeti'm una expressió col·loquial. Quantes vegades no ens han acusat de ser el partit dels botiguers? Doncs mirin, sí, ho som. Seguim preservant allò que ens sembla substantiu del comerç. Aquell concepte de la trama urbana consolidada, aquell comerç que dona vida, aquell comerç que crea ocupació, que crea autoocupació, que dona qualitat a tants i tants centres urbans, per tant ho emparem. Conscients de que hi ha un marc europeu que no ens ho posa fàcil. Perfectament conscients. Algú deia, oh, és que si algú recorre, aquesta és una consciència, però nosaltres no passarem. I sí, reconeixo una mica, i el senyor Santi Rodríguez m'ho ha de perdonar, l'expressió que algú deia, el posava boca d'un ponent, en reconeixo l'autoria. Aquí tenim una distància abismal amb el Partit Popular respecte als models d'horaris comercials i de tot el tema comercial. No ens hem entès.
sí ens hem entès amb Esquerra Republicana de Catalunya. Jo els deia carinyosament, no és que no ens heu fet esmenes, ens heu portat la senyora Esperanza Aguirre aquí, és veritat. Estem distants. I aquí no hi havia acostament possible, i ho sabíem les dues parts. Per tant, hem fet allò doncs, que ens semblava raonable, marcat el rumb per part del govern, hem buscat aquella força política que l'hem trobat en Esquerra Republicana que podia sustentar de millor manera doncs, els nostres criteris en relació al tema del comerç, que passen per emparar, passa per reconèixer, passa doncs, per protegir el valor, doncs, obrint, perquè ningú n'ha parlat, també hi ha un altre article al costat del tema de les colindàncies que ha estat abastament doncs, debatut, hi ha altres articles que doncs, regularitzen i obren altres possibilitats i per tant no és un tancament de l'estil. I tot plegat, insisteixo, i això no és menor, tot plegat, certament a l'espera d'una llei anunciada de comerç que unifiquin un sol text aspectes tan dispersos com els horaris comercials i tota la implantació de superfícies, etcètera, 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 que ara ho tenim d'una manera molt i molt probablement massa dispersa. No? Per tant, conscients d'aquestes orientacions doncs, que ens venen demanades d'Europa, nosaltres seguim sent i tenim aquesta voluntat política doncs, protectors doncs, d'aquest comerç de proximitat, d'aquest comerç que vertebra moltes vegades, que genera riquesa, que crea ocupació al si de tantes i tantes ciutats i de tants pobles del nostre país. Capítol turisme, n'hem parlat així una mica tangencialment, jo també ho faré molt espigoladament. Bàsicament el que fem és una regulació plenament turística dels habitatges d'ús turístic, que no els apartaments, que són un capítol diferent. Això surt de la llei d'habitatge, passa a la llei de turisme perquè és un recurs turístic i també obrim la porta doncs, al règim de simplificació administrativa, perquè aquests habitatges d'ús turístic, que ja no es regularan per la regulació estricta d'habitatge, ho faran per la de turisme, i això té conseqüències d'ordre pràctic, estil de cèdula d'habitabilitat, sí o no, aquests habitatges, doncs, en qualsevol cas, passen a formar part doncs, del registre d'establiments d'ús turístic. No? Aquest potser és el canvi més rellevant. Un altre capítol, no pas menor, i vaig saltant. Fixin-se que moltes de les 17 lleis ni les esmento, i no les ha esmentat altres ponents, la qual cosa vol dir que hi ha hagut un grau raonable d'acord, que també hi ha set en els capítols, com de residus, de pesca continental, de pesca marítima i d'altres lleis que per qüestions de disponibilitat de temps o de manca de disponibilitat no esmento. Però. Habitatge. Home, el que em sembla que podem estar tots bastant d'acord és que estem en un entorn i un paradigma, si volen aquesta expressió, radicalment diferent del que vivíem en el moment que es va fer la llei d'habitatge. Això no és opinable. No és opinable, vull dir, la llei de l'habitatge, del dret a l'habitatge, es va fer en un context doncs, de ple desplegament i de puxant-se. Ara estem en el moment exactament invers i crec que per temps. Per tant, el que es pretén és dues coses, garantir el dret a l'habitatge, que segueix sent substancial i substantiu per part del grup de Convergència i Unió, digui el que digui Iniciativa per Catalunya, garantir-ho i alhora, home, intentar en la mesura del possible, i ja ho sabem que una llei per se no és una condició suficient per reflotar un sector, tant de bo ho fos, més que en faríem, però en qualsevol cas intentar doncs, ajudar en un sector doncs, que té una dificultat objectiva en aquests moments, que és un sector també que crea o creava o que ha destruït, si ho volen dir així, doncs, molta educació. Per tant, aquesta llei el que fa és situar-se en el context que es troba. Teníem una llei pensada per un moment de pujança, tenim un moment doncs, que anem amb dificultat certa, el que fem en aquesta llei és això, facilitar l'accés a l'habitatge, això és realment substantiu, i intentant la mesura del possible, que és poc, segurament ja els ho accepto, doncs, apostar per la reactivació econòmica. No? I aquests són els trets, aquest és el dibuix, i el substantiu d'aquesta llei i del que ha passat amb tot el debat parlamentari, és que aquesta llei, que és atípica, no ho hem negat mai, que és complexa, no ho hem negat mai, i que vagi per endavant una vegada més l'agraïment a tots els ponents, amb els que hem acordat més i amb els que hem acordat menys, que hi hem fet un esforç, aquest transatlàntic, que són les òmnibus, no l'hem virat, no s'ha girat, segueix anant en aquella direcció de posar les coses fàcils, de posar les coses senzilles, de facilitar l'activitat econòmica, que per si mateixa no ho resoldrà, però en qualsevol cas respost a moltes i moltes i moltes demandes dels sectors que realment són els que creen riquesa en aquest país. I això és el que ens sembla més substantiu. Deia la ponent d'Iniciativa, diu, és que anem pel pedregar, diu, ens porten el carro pel pedregar amb aquestes lleis. Nosaltres, i el símil de les pedres, jo també el tenia apuntat, però en un sentit exactament invers. Jo deia, certament estem en un temps de pujada, les coses no són fàcils, anem fent una pujada i encara no veiem la carena. El que fa aquesta llei és treure algunes pedres del camí.
segurament no la plana la pujada i n'hauran d'haver d'altres de mesures. I aquí hi ha uns pressupostos doncs, que cuiden les finances públiques, aquesta és una iniciativa que el que pretén és reactivar l'economia, hi hauran d'haver altres mesures doncs, des de l'Institut Català de Finances d'intentar mesurar, hi hauran d'haver reformes estructurals. Aquesta és una peça més, això sí, en aquesta direcció. I això és el més substantiu, el més rellevant. I permetin-me doncs, exaurir aquests escassos segons que em queden i demano un plus de generositat per part de la presidenta del Parlament per agrair a tots els ponents doncs, que han fet possible aquesta llei, el senyor Collboni, el senyor Puigcercós, el senyor Santi Rodríguez, la senyora Laura Massana. Hem tingut menys relació amb el senyor Uriel Beltran, que de fet ens hem vist poc les coses com siguin a la ponència, també la Carmen de Rivera, que no estava formalment a la ponència, però hem tingut ocasió de contrastar, entendre'ns i no entendre'ns en alguns aspectes. I en un capítol més intern, que no puc deixar de dir-lo, agrair al meu company Roger Montanyola, que m'ha acompanyat en aquest procés, doncs, que ha estat intens, certament. Hem compartit cafès, nits, estones, doncs, tot el que es comparteix amb una ponència també ens ha ajudat a reforçar una relació personal que ja teníem, en aquest sentit, per tant, un agraïment. Agraïment que també el vull fer des d'aquesta tribuna, i vostès sé que m'ho entendran i m'ho acceptaran, en aquelles persones, en aquest cas tècnics, que a vegades no pugen mai a les tribunes, però estan al grup parlamentari, fent possible que aquestes lleis, que són complexes, doncs, arribin a bon port i, per tant, no puc estar-me d'agrair-ho públicament al Jordi Font i al Xavi Beltran, que ens han ajudat i molt, tècnics del nostre grup parlamentari. I un darrer agraïment doncs, a la senyora Montserrat Alcocer, que és la gestora i molt particular, i crec que compartit, sense excepció, que aquí sí que m'atreveixo a parlar en tots els noms, en tots els grups de la cambra, a la senyora Anna Casas, lletrada, que ens hi ha posat seny, que ens ha facilitat les coses, que ens ha dit per on havia d'anar els camins. Més enllà, ella no ha entrat, evidentment, com corresponia amb el debat polític, però sí que ens ha ajudat a ordenar, fer aquesta llei, que era complexa, doncs, a fer-la molt digerible. Gràcies, senyora presidenta, senyors i senyors diputats.